Buenas a tots i a totes. Per als que no em conegueu, jo soc Pau, vaig a dirigir avui l'entrenament per a la iniciativa de Llutxent Activa't. El meu entrenament consistirà en un xicotet escalfament, començarem un poquet de mobilitat general, un poquet de mobilitat de cadera, ja que aquests dies estem més inactius de lo que hauríem d'estar. Després farem un escalfament ja manejant-nos per a muntar pulsacions i entrar un poquet en calor, i després anem a fer un circuit que constarà de 8 exercicis i he dividit en 2 blocs, cada bloc 4 exercicis. El primer bloc el farem tot seguit, els 4 exercicis, una pausa per a recuperar i els altres 4 exercicis. Veureu que hi ha 3 vídeos després d'aquest en els quals explique els exercicis, faig el circuit per a 3 nivells diferents. Un nivell baix inicial, un nivell mig per a gent que ha fet un poc d'exercici i sap més o menys com van els exercicis, i un nivell avançat, ja en més càrregues que la del propi pes. I després faré un altre vídeo final que serà comú també per a tots, en els quals faré 3 o 4 exercicis per a treballar la zona abdominal i uns exercicis d'estiraments per a finalitzar. Coses a tindre en compte: els exercicis, si algú en algun moment per la tècnica no sap si està fent-lo bé o nota alguna molèstia, aquest exercici hauria de parar i no fer-lo, ja que aquest tipus d'entrenament està fet sobretot orientat a la salut. No anem a buscar un rendiment ni res semblant. Així que, ante qualsevol molèstia, anem a parar. Per a començar, qui tinga escala en casa podrà muntar i baixar, qui no en casa es fa un recorregut el més llarg possible i anem a estar entre 2 i 3 minuts pegant una volteta per casa, munte, baixa escales i anem a pujar un poquet les pulsacions. Podeu així, en tots aquests moments, fer la pausa que cregueu convenient, feu el cardio i tornem. Ja hem tornat de fer l'escalfament i anem a fer uns xicotets exercicis de mobilitat, ja que portem temps així des de casa i potser estem una mica obstruïts. Anem ahí, un poquet ahí, un poquet el cap, cintura un poquet. Anem a fer ara un poquet de mobilitat de cadera, no us ho he dit antes, però per a realitzar tots els exercicis, sobretot el nivell baix, no utilitzarà quasi material, però el nivell avançat sí que utilitzaré material. He posat material que puguem tindre tots a casa, per botelles d'aigua que es poden substituir per paquets d'arròs, de pasta, tot el que sigui una càrrega externa. 2 garrafes, en el meu cas són d'oli perquè no ne tinc d'aigua, poden ser d'aigua, una tovalleta, l'esteria, o utilitzem una toalla, i una cadira. Primer exercici que anem a fer de mobilitat de cadera. Estem ahí, en 4 apoyos, i anem a simular com si fórem un gat. Puja amunt, aguante 2 o 3 segonets i baixa, corbant. Ahí, i exagerat, i puja. Torne. Puja. Això és. Vinga, anem a canviar. Busquem paret. I el següent que anem a fer
genollats contra la paret, mans recolzades, i ahí, i aguantem 10 segonets. Vale, següent, la posició de l'exercici anterior, i vaig a buscar, una vegada tinc els 4 apoyos, tindré mà dreta apoyada i genoll esquerre, i intente alçar mà esquerre, ahí, i cama dreta. Intente aguantar uns segons, descanse i torne. Ahí, torne. Això és. Torne. Vinga, i canviem. Ahí. Això és. I ahí. Vale, següent exercici. En esta posició anem a fer rotacions, vale? Busque fins on arriba, torne al mig i busque costat contrari. Això és en 2 temps. Vinc al mig i ahí. Ahí. Ahí, el mateix, però canviant la cama d'apoyo. Vinc ahí. Ahí. Vale? Per acabar, aguantem ahí un segonet i pugem.
Vale? Següent que anem a fer. Vaig a fer, paregut al jumping que acabem de fer, vaig a obrir 2 vegades i aniré a buscar peus contraris. Vale? 3, 2, 1, vinga. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 2. 1, 2. I última. Vale. Després de tots aquests exercicis, veureu que he dividit la part principal del circuit en 3, com he comentat anteriorment, en 3 vídeos segons el nivell. Vale? Passeu al vídeo següent segons el nivell que cregueu que podeu tindre. Inicial, mig o alt. Vale?